que s'està fent pues, és pitjor, és més perillós, és més llarg, és més difícil. Nosaltres pensàvem que hi ha altres traçats millors que no col·lapsar l'artèria principal de la ciutat. No crec que fer-nos passar les bicicletes per la plaça d'Espanya i per el carrer Maricurí, que són dues zones de vianants, això favoreixi la mobilitat de vianants. M'hauria de portar el Sant Antoni, per favor. Ja ho crec que sí, i tant. Gràcies. Quin embost hi ha avui, eh? Està, sí, està com sempre, Palma. Bueno, avui encara és estiu i encara n'hi ha poc. Eh? I amb aquestes obres del carril bici encara més, no? El carril bici, bueno, ara s'està corregint algo que la ciutadania demanava, que era que se trasladàs a una altra banda del carril bici. Donava molt de problemes de congestions de tràfic durant les avingudes. Hi havia molt de problemes, ja que només quedaven dos carrils per circular. I bueno, la ciutadania demanava un canvi d'ubicació d'aquest carril. S'ha fet un canvi d'ubicació que jo crec que el tràfic no provocarà tant de col·lapses circulatoris com els que ocasionava fins ara. Muy bien, ¿y tú? Muy bien. ¿Qué os parece el nuevo trazado que ha propuesto el ayuntamiento del carril bici? Bueno, yo estoy bastante descontenta, porque creo que llevamos ya casi, bueno, aparte de, no vamos a entrar en el tema económico, que se va a gastar dinero público en infraestructuras que ya están hechas, que llevamos dos años teniendo visibilidad en avenidas y bueno, era como un punto, una calle neurálgica para que conectabas con todos los barrios, con el casco antiguo, con ejes cívicos. Com a ciutadana, a mi no s'ha fet ni cap consulta, ni, bueno, no sé. No sé d'on han tret aquesta opinió, no?, de que la ciutadania pues, volia un canvi de traçat o quin tipus d'estudis se n'han fet, per això no... Hi ha hagut... Sí, bueno, s'ha fet queixes davant dels medis de comunicació, tant de la ciutadania en general com del nostre col·lectiu. El nostre col·lectiu va ser el primer en denunciar la ubicació d'aquest carril, ja que se mos suprimia la parada del carrer del sindicat i la de la plaça d'Espanya quedava bastant mal col·locada. De fet, hi ha hagut dos taxis que els van rebessar les portes, dos autobusos de CMT, perquè era una parada que era perillosa pels taxistes. Decían que había accidentes, yo estaba buscando noticias de accidentes, creo que no ha habido ninguno grave. Sí que es verdad que al principio el tema de los peatones, que no nos congeniábamos muy bien, de que podían cruzar, pero bueno, vas por zonas donde sabías que había peatones, ibas más tranquila, frenabas, cuidado, sí, no pasa nada, y ya estaba. De peligro no entiendo ese argumento. Es más peligroso el nuevo trazado que el de las avenidas. Seguramente que... La líder es más fuerte, la líder es más fuerte. El coche, evidentemente, es más fuerte que una bicicleta. Yo ya he hecho el circuito y evidentemente ahora hay más problemas con los peatones, porque claro, es que estás en medio, uh-huh. Es que estás justo en medio de una zona del que era de peatones. En el Olivar, que es un mercado en el que hay camiones, que la gente va a comprar, no sé, vamos es a ver. Es más peligroso, vamos a ver. La verdad es que no... No hi ha constància que hi hagi hagut accidents greus i la veritat és que en un principi, quan es va instal·lar, es pensava que seria un desastre, que hi hauria morts i no ha estat d'aquesta manera. El carril bici és millorable, però ha estat una via molt útil i molt segura i no ha donat aquests problemes que se preveia per part d'algunes persones. Jo no record que hagi dit mai que un dels problemes era la perillositat, però bueno... L'altre dia va sortir a premsa que hi havia d'haver 7 accidents declarats en els darrers mesos, en els 6 primers mesos de l'any, i que se declaraven un 10% o més dels accidents. Això voldria dir que n'hi ha d'haver 140
declarat, jo crec que n'hi ha més, però bueno. Jo no troc que sigui un problema especialment greu la perillositat dels carrils bici i avingudes. Tenim el problema de les interseccions, els giros cap a la dreta, cap a Sant Miquel, via Roma i tal, que efectivament tenien el seu perill, però no ha estat el motiu principal de cercar-li un traçat alternatiu. No va demanar, pues, bueno, o si, o, bé, no ho sé, si va demanar o va consultar pues, a un col·lectiu com vosaltres, no? Que feia ús de les vies i quin estudi van fer, o bueno, pues, un poc com se va plantejar el carril bici inicial. El carril bici inicial no se va consultar, se va fer per imposició. I a través de que nosaltres vam fer queixes davant dels medis de comunicació, mos vàrem donar els apanyaments aquests de posar-nos el cantó aquest del sindicat en Porta Sant Antoni una parada per tres cotxos. No vos vareu reunir mai en l'Ajuntament anterior? Mos vàrem reunir a posteriori i mos vàrem fer apedaçats. Hombre, d'alguna manera també s'ha de dir que quan se va parlar dels temes del carril bici, diguem, vosaltres tampoc us vareu posar en contacte i vareu consensuar aquesta decisió. Va ser una miqueta també presa sense consens. Però és que nosaltres no vàrem prometre consensuar totes les mesures. Nosaltres el que sempre hem dit quan el PP ens demanava que ho consensuassin tot, el deien que governa és prendre mesures. I això és difícil. Hi ha gent que està a favor i que està en contra. Que una mesura l'apoyi el 100% de la població és quasi impossible. Ells han arribat al govern, van prometre que durant 4 anys consensuarien. El carril bici d'avingudes van inclús dur una proposta a ple que va aprovar el PP dient que se l'havia de consensuar el nou traçat i ho ha incomplit tot. O sigui, ha arribat al govern i és que no ha xerrat amb ningú, ni siquiera ho han intentat. Mira, com saps, no fa ni 2 mesos va haver eleccions. Nosaltres, durant la campanya, van ser molt clars en el que faríem amb el carril bici i era una demanda que van tenir en el Partit Popular i que van tenir, inclús després, quan han guanyat les eleccions, també moltes associacions de comerciants, de veïnats i tal, ens demanaven canviar el traçat. No han fet cap reunió en particular, ni cap comissió en particular, ni ho, efectivament. Però, per exemple, en el ple no me van demanar venir a veure'm-me una associació com Bici, que jo t'ho he comentat abans, i jo estic obert a xerrar amb tothom. I si el carril bici aquest o un altre, o una actuació que no està prevista i qualque associació té una idea per aportar a l'Ajuntament, per aportar mobilitat, jo estic encantat de rebre tothom i les portes meves estan obertes a Massa Crítica, com Bici o totes les associacions que vulguin. Jo estic encantat. Per altra banda, sense aquest tipus de consens que ells també digueren que feia falta. És a dir, a nosaltres a Massa Crítica ja no ens han contactat ni per informar-nos d'això, perquè un diu, bueno, ells fan el que consideren, però almenys informar-nos. Som una gent que fa 7 o 8 anys que anem en bicicleta, que representam a bastanta gent i no ens han dit res. Hi ha altres col·lectius que consideren que també s'hauria d'haver almenys informat i parlat, crec jo, però no ho han fet. Per tant, aquest concepte que tant prediquen, llavors a la pràctica no el posen en la pràctica. Per tant, jo crec que és un tema sobretot de model de ciutat i una qüestió política, no és una qüestió de mobilitat. El futur de Palma i de les grans ciutats espanyoles i europees ha de ser prioritzar el vianant, després la bicicleta, després el transport públic i el darrer de tot el cotxe particular. Nosaltres volem incentivar l'ús de la bicicleta, volem que la gent s'animi a agafar més la bicicleta per tot. I quina intenció penseu que té l'Ajuntament? No, jo crec que primer de tot és perquè tenen un model de ciutat diferent en el que tenim nosaltres. Un model de ciutat en el que pretenen potenciar els cotxes. Vull dir, aquest canvi de carril, aquesta eliminació d'aquest carril per posar l'altre, no és per favorir les bicicletes, és per favorir els cotxes. Per tant, la gent ha d'entendre en qui vol prioritzar i ho ha d'entendre. Per altra banda, el carril d'avingudes, jo crec que va ser una espècie de símbol de les actuacions en favor de la bicicleta i del transport públic que va tenir el consistori anterior. I per tant, ells pretenen llevar aquest símbol.
De fet, ara crec que se solucionarà molt dins lo que és la ciutat de Palma, el canvi d'ubicació del carril bici, crec que no hi haurà tantes congestions. Ara bé, com respondre a la ciutadania d'aquest nou traçat? Això el temps ho dirà. Això el temps ho dirà. Nosaltres, evidentment, no tenim una guerra oberta contra la bicicleta, perquè, francament, la bicicleta l'utilitzen ciutadans i han de fer ús d'ella. A mi m'agradaria, no sé si tu què opines, el tema de connexions a los barrios. El tema de carril bici, de connexió a los barrios, señalització, dar prioritat a les bicis antes que el cotxe, mejorar, bueno, mejorar el transporte público, ya no solo te digo ir en bici, que hay gente que no le gusta ir en bici, mejorar el transporte público para dar prioridad a una movilidad más sostenible y dejar el coche en casa.